5.145 euros. Eixa va ser la recaptació de la tercera edició de la carrera Llíria contra el càncer, que va implicar a més de 1.000 persones en una iniciativa que va omplir els carrers del municipi. Vaig a participar en la carrera perquè pense que és solidaritat amb els demés i perquè pense que tots estem ahí i hem d'ajudar de totes les maneres possibles. Debería hacerse más a menudo, pero mucho más a menudo. Para otras causas, para más cosas. Y es una manera de sacar a la gente a la calle. L'esport i la solidaritat es van unir de nou en una vesprada en què el més important era participar per una bona causa. Sí, Llíria és un poble solidari i avui és la prova més evident. Per tercer any consecutiu tot el poble s'ha volcat en aquesta lluita contra el càncer i estem tot el poble molt orgullosos de veure la resposta de tots els ciutadans.